Igualada lidera un nou pla de treball en suport del sector tèxtil. La Universitat de Lleida inclourà noves clàusules en els convenis de pràctiques per impedir cap tipus de discriminació als seus alumnes. La coreògrafa vilanovina Ermi González busca micromecenes per finançar un espectacle d'homenatge a Michael Jackson. Òdena celebra la Fira de la Baronia. El Servei d'Ocupació de Catalunya ha aprovat una subvenció de 122.475 euros per l'execució del nou pla de treball Text Act 2, Innovació versus Tradició, que promou diferents accions en suport del sector tèxtil català. La tinent d'alcalde, Patrícia Illa, ha presentat el projecte acompanyada del regidor de Dinamització Econòmica, Jordi Mercè. A les empreses moltes vegades ens comentaven que trobaven la necessitat d'un perfil professional molt concret i, en canvi, nosaltres teníem a l'atur persones que sabien i que havien treballat en el sector tèxtil però que no tenien el perfil concret que ells necessitaven. Aquest projecte serveix justament per treballar això, per trobar aquests professionals que les empreses necessiten. Els capacitem a totes aquestes persones doncs, que es troben en situació d'atur i gràcies a això aconseguim una cosa molt important, una fita molt important, doncs que a Igualada i la comarca hi hagi ocupació, que les empreses tinguin els professionals que necessiten perquè el sector moda, el sector tèxtil moda, segueixi sent líder en el nostre país. A l'edició d'aquest any s'està organitzant un curs de capacitació d'especialista en tissatge en gènere de punt, una acció directament enfocada a capacitar nous professionals en un nínxol de mercat en què hi ha detectada la necessitat, amb l'objectiu de millorar la competitivitat de les empreses del sector i oferir una sortida ocupacional a persones aturades. Es requereix també tot un component TIC que aquestes persones que estan moltes vegades a l'atur doncs, desconeixen. Nosaltres el que posem és les eines perquè les coneguin i després els posem en contacte amb totes aquestes empreses que a la seva vegada doncs, els acullen i també els donen a conèixer tota aquesta tecnologia perquè puguin ràpidament instaurar-se a l'empresa, els contracten i evidentment té un alt índex d'inserció. Per tant, des d'aquí també faig una crida a que totes aquelles persones que han treballat en el món del tèxtil o que tenen interès en fer-ho i sobretot doncs, actualitzar-se amb eines TIC, doncs, que vinguin a Innova i allà doncs, els aconsellarem, els explicarem i gràcies a l'equip que lidera el Jordi doncs, podran segurament trobar una millor opció de feina de la que tenien fins ara o fins i tot trobar-ne de noves. El regidor de Dinamització Econòmica, per la seva banda, ha volgut reivindicar la posició de lideratge de la ciutat d'Igualada dins la innovació en el sector tèxtil. Destacar principalment això, la capacitat de lideratge de la nostra ciutat, que pensem més enllà de la nostra ciutat, més enllà de les nostres fronteres, tant en ocupació, destacar que en el nostre servei d'ocupació no es demanen codis postals, per tant treballem per tota la comarca i per altres àmbits. Ens agrada treballar en un sector amb una mirada molt més àmplia, diguéssim, primer també perquè tenim molt contacte amb empreses. El contacte amb empresa, el contacte amb persones, és el que ens provoca aquest èxit i aquest lideratge. Altres reptes que presenta el sector industrial tèxtil també seran abordats de manera directa o indirecta en aquest projecte. És el cas del foment de la innovació, de la sostenibilitat i de l'economia social, a més de l'acompanyament en un pas cap a la indústria 4.0 de les empreses. El Consell de Direcció de la Universitat de Lleida ha anunciat que ja està resolt el cas de discriminació que va sortir a la llum en què una alumna havia estat expulsada d'un centre de pràctiques per no voler treure's el hijab. La universitat ha agraït a les dues parts que hagin acceptat dialogar i indiquen que el cas ha posat de manifest un problema que impediran que es torni a repetir. Així doncs, la Universitat de Lleida ha indicat que inclourà els convenis de pràctiques una clàusula explícita per evitar qualsevol tipus de discriminació per motius de sexe, religió o ètnia. La Fundació Sant Josep, on l'alumne va patir la discriminació, també ha anunciat que revisarà la normativa i l'adaptarà a la legislació vigent per garantir la no discriminació i protegir els drets i llibertats fonamentals. La coreògrafa vilanovina Hermínia González presentarà els dies 4 i 5 d'abril l'espectacle The Woman in the Mirror, un projecte personal traduït en un espectacle musical inspirat en la música de Michael Jackson. Per fer-ho realitat, la ballarina ha creat una iniciativa de micromecenatge a través de la plataforma Verkami. El projecte ja ha rebut un centenar d'aportacions i està a prop d'assolir el seu objectiu en els últims dies de projecte. Els diners serviran per cobrir una part del muntatge musical que es podrà veure a Campa Passeig en doble sessió dissabte i diumenge 4 i 5 d'abril.
Les persones que hi participen rebran, segons l'import de la seva aportació, diferents productes de merchandising amb el logotip oficial de l'espectacle. Òdena ha celebrat aquest cap de setmana la renovada Fira de Sant Sebastià, ara anomenada Baronia d'Òdena, la Fira dels Castells i la Terra de Frontera. La Fira Baronia d'Òdena agafa el relleu a partir d'aquest 2020 amb l'objectiu de recuperar part del seu patrimoni cultural i històric. De fet, s'han mantingut moltes de les activitats que celebraven durant la Fira de Sant Sebastià, com són el mercat artesanal, l'esmorzar popular a la brasa, la cursa popular d'Òdena, l'aplec de les sardanes o el joc de la cucanya, alhora que s'hi han afegit recreacions històriques, visites guiades, llegendes i teatralitzacions al mateix castell d'Òdena. La Fira de Sant Sebastià d'Òdena remunta al segle XVII com una de les activitats que conformaven la festa major d'hivern de la vila i es va recuperar l'any 1984. La nova proposta està organitzada per l'Ajuntament d'Òdena conjuntament amb Mapa Mundi Produccions. Jo, Guillem d'Òdena, tenia patent d'acord. El rei Jaume I m'havia autoritzat a atacar aquests vaixells i altres pertinences dels seus enemics. De les dues naus que vam escometre, una tàrida amb més d'un centenar de rems anava carregada de fusta. L'altra, una galera, va fugir. No era la ràpida.